abraçades i llavors benvinguts i benvingudes un altre cop a la presentació d'aquesta campanya. Donats els antecedents, és molt clar i crec que resultarà encara més fàcil entendre el perquè d'aquesta campanya que estem llançant avui i exactament què volem fer. Si no és primers de casa, què volem també? Bueno, primer volem moltes més coses. Primer volem justícia. Què vol dir justícia? Primer volem hospitals, primer volem escola, primer volem un estat on totes les persones, perquè Catalunya són totes les persones que vivim a Catalunya, puguin tenir veure reconeguts els seus drets. Aquest és el que volem. Llavors vam pensar en aquesta campanya en aquest sentit, és a dir, per què hem de responsabilitzar a un col·lectiu, a una part de la nostra societat, per culpes que no són seves, que és exactament la base metodològica, diria fins i tot, del discurs d'aquests polítics i d'aquests partits. Sense cap tipus de base, que és aquest, que és un altre tema molt important. Diguéssim, aquestes eleccions europees poden ser, per entendre'ns, el gran moment del discurs de que és la nova extrema dreta o del discurs anti-immigració a nivell europeu. Llavors, si en algun d'aquests països un d'aquests partits guanya les eleccions, a banda de l'impacte que tindrà a nivell nacional, el missatge que s'està enviant és que el discurs anti-immigració, diguéssim, ja no només dona rèdits electorals per arribar a un 10-15%, sinó que fins i tot pots arribar a guanyar les eleccions. No? La tendència del vot xenòfob a Europa és a l'alça, o sigui, està en augment, i a casa nostra també. Veurem què passarà en plataforma. Però el tema és que no només hem d'identificar el discurs només en plataforma, perquè aquest discurs és realitzat a través d'altres, per dir-ho manera, i és identificable, per dir-ho manera. Jo crec que hi ha dues qüestions que són diferents, i que amb dues són molt greus. D'una banda, hi ha partits que fan discursos anti-immigració i discursos xenòfobs perquè són xenòfobs, directament, per tant, s'ho creuen, el que diuen, però també hi ha l'altra banca, que és que hi ha partits que fan discursos anti-immigració i discursos xenòfobs com un mecanisme per aconseguir el poder institucional. Jo sempre em ve l'analogia d'una epidèmia. Quan hi ha una epidèmia, tots ens arremenguem per afrontar aquesta epidèmia. I jo crec que estem davant d'una epidèmia. El racisme s'exerceix quan es diu el primer és de casa i s'exerceix quan un tal Mohamed o un tal Mamadou no pot anar a fer el cafè al bar del barri. Perquè el que això passa a casa nostra. És real. O no pot anar a entrar a una discoteca. Són dels arguments que hi siguin, però és una realitat. Hi ha gent que se li proveix entrades a espais públics, per dir-ho manera. I això també és un racisme que està camuflat, que està ocult. No és una campanya d'una entitat, sinó és una campanya que des d'un conjunt d'entitats del país estem impulsant. Per què? Perquè estem preocupats. Estem preocupats perquè, i ja ho parlarem una mica més en profunditat amb l'Aitor i amb el Ricard, perquè el vot xenòfob, els partits xenòfobs i els polítics xenòfobs a tot Europa són una amenaça cada cop més important, em sembla, i a més, i ho veurem jo crec que desafortunadament aquestes eleccions europees, i al nostre país les coses tampoc van força bé. Quan veurem les orelles del llop, diguéssim, hi són, estan, diguéssim, per tant, jo crec que hi ha una urgència d'actuar, crec, i per tant, jo crec que ens hem d'organitzar, i una campanya com aquesta jo crec que és molt, molt necessària i s'ha d'estendre a totes les nostres viles, i a més, hem de sumar-la totes i tots, perquè si no ens passaria que allò que el monstre, per dir-ho manera, és més gros i estaríem en una situació encara més complicada. Encara a Catalunya, per sort, encara estem a temps.